Els teatres d'òpera, d'alguna manera, estan condemnats a viure, diguem, no? A detectar el nou talent per posar-lo sobre els seus escenaris. La renovació de la cantera de cantants és contínua i, per tant, tenir un concurs associat al propi teatre en què nosaltres fem una mica de nas d'aquests nous talents, no? Que han de venir, que després es projectaran per tot el món. No podem distingir el Liceu del Vinyes i el Vinyes del Liceu. Formen part d'una germandat tan sòlida en els anys que no hi ha ningú que imagini un sense l'altre. Consells principals, sobretot que triïn bé el programa, el repertori que volen presentar, perquè a vegades no sempre trien bé vocalment per allò que estan preparats. Dos, que deixin tots els nervis aparcats al camerino o a la sala de preparació, perquè aquest és el pitjor enemic que poden tenir.